Jo primer de tot vull agrair a l'equip innocents, innogent, fixeu-vos que només es diferencia d'una lletra, la paraula innocent d'innogent, perquè estar innogent requereix també una dosis d'innocència, de confiança, de fe. Veig aquí la Juliana Vilert, que va ser una de les promotores amb molt èmfasi de tota aquesta iniciativa de posar-la en marxa, i realment aquí hi ha una quanta gent que forma part de la xarxa innogent interessada, i és d'agrair que estigueu aquí i que estiguem aquí tots. Us vull dir que aquesta jornada funcionarà segur perquè us explicaré un secret. Les darreres preparacions d'aquesta jornada s'han fet en una taverna, la taverna del bisbe, a mig camí entre els dos departaments, entre el Departament d'Empresa i Coneixement, a la Secretaria d'Universitats i Recerca, i aquest departament. O sigui que ja d'entrada està com beneïda aquesta jornada. I espero que aprenguem tots, jo inclosa, i sobretot a partir de les preguntes anem veient què és més important entendre, què no, quins valors hi ha darrere de la gent que s'ha posat, fermament en marxa, empeny a tots aquests projectes, etc. I ara ja passem a la presentació del senyor Jordi Graells. Sabeu que és el director general d'Atenció Ciutadana al Departament de la Presidència, des d'on diu que està intentant millorar l'experiència d'usuari del ciutadà. Ha desenvolupat la seva trajectòria professional als departaments de Territori i Sostenibilitat, que tindria diferent nom segons l'època que estiguem parlant, no? Justícia, Salut, Interior i Presidència, on ha ocupat diversos càrrecs. Entre el 2010 i el 2016 s'encarregà de la innovació en els serveis d'atenció ciutadana al Departament de la Presidència. Ell es defineix com un llicenciat en geografia que treballa per transformar l'administració, si no ja m'esmenarà la frase, a través d'internet i les TIC, xarxes socials, serveis mòbils, govern obert, dades obertes, gestió de coneixement. A Innogent el definim com apassionat de la innovació, les xarxes socials, les tecnologies i sobretot com a persona que repensa el present en pro de les necessitats del futur. Gràcies, Jordi, i quan vulguis pots començar l'exposició.